esta 14a edició del Fòrum d'Ocupació i Emprendiment de la Facultat d'Economia de la Universitat de València, parlem ara amb Maria Jesús Figuerola, que és responsable de formació i selecció de Caixa Popular. Gràcies per estar així, Maria Jesús. En primer lloc, què diferencia Caixa Popular d'altres entitats financeres que operen al nostre territori? En primer lloc perquè fem una banca diferent, fem una banca més social, treballem igual que qualsevol entitat financera, però ens diferencia que tenim uns valors que tenim molt arrelats a la nostra forma de ser i estem molt orgullosos de tindre-los perquè és el que en aquests moments ens ha fet ser un referent i una entitat que ha pogut suportar tot el tema de tota la crisi i tot el debacle que hem tingut en el sistema financer valencià. La constitució de Caixa Popular com una cooperativa, el cooperativisme, el moviment cooperatiu, és un valor a reivindicar en aquest context econòmic actual? Exacte. El ser cooperativa, el ser soci de treball, el tema de la pertinença de l'entitat, de viure la teua entitat com a propietat, com a teua, fa que hem sigut un model en el qual hem treballat d'una manera que en aquests moments és el que ens ha donat tota la força i tota la força necessària per continuar endavant i poder continuar com a entitat financera valenciana referent en aquests moments. Pensa que la fórmula cooperativa es coneix suficientment bé o cal encara fer en aquest sentit pedagogia del que és el cooperativisme? Encara ens queda molt per treballar perquè el model cooperativista es coneix però no es coneix suficientment com un model que funciona i funciona molt bé. Funciona molt bé per tot el que implica els valors cooperatius i els valors en general en la gent que treballa des del món cooperatiu. Però encara ens queda molt per treballar, estem en ello, estem treballant prou per el tema, però encara ens queda que la gent conegui els beneficis que comporta treballar en una cooperativa i ser cooperativista. Parlem ja de la presència de Caixa Popular en aquest fòrum d'ocupació i empreniment. Què és el perfil d'estudiant que està buscant Caixa Popular amb la seva presència en el fòrum? Perquè imagines fonamentalment per al vostre programa de pràctiques, no? Quin és el perfil que busca Caixa Popular? El perfil que busquem són estudiants de qualsevol estudi d'economia principalment i sobretot gent que tinga moltes ganes de treballar, que creguen en un projecte de negoci basat en valors i basat en el model del cooperativisme, en gent amb moltes ganes, molt professional i que tinga ganes de desenvolupar la seva carrera en una cooperativa on s'aposta molt per la gent jove i per la gent que tinga moltes ganes de desenvolupar-se tant personalment com professionalment. I com funciona aquest programa de pràctiques de Caixa Popular? Nosaltres incorporem persones en pràctiques a través dels diferents estudis universitaris i a partir d'ahí el que procurem és que a través del treball dins de l'oficina tinguin un desenvolupament en la mateixa oficina. A partir d'ahí, en el moment que nosaltres necessitem gent per a incorporar a l'entitat, sempre anem a comptar en aquelles persones que han tingut un bon desenvolupament, tenen ganes i creuen en el projecte de Caixa. Maria Jesús Figuerola, responsable de formació i selecció de Caixa Popular, gràcies per la vostra presència. Gràcies a vosaltres.